Bon dia. Avui hem tingut Consell d'Administració a l'EMT, ha estat el darrer de l'any, i hem aprovat també una de les darreres passes que ens quedaven per cobrir pel que fa al planejament que ens havíem marcat aquesta legislatura a l'EMT, i que justament era també una de les més importants, que era la culminació del procés de renovació de flota. Avui hem aprovat, per tant, en el Consell d'Administració, l'adjudicació de la darrera fase d'aquest procés de licitació de flota i que ha suposat també ja la tria del nombre d'unitats que encarregarem i també la tria de les marques dels vehicles que se serviran per poder dur a terme aquesta tan ansiada i esperada renovació de flota, no només per part de la mateixa EMT, que evidentment arrossegava una flota ja massa obsoleta, sinó també evidentment per les necessitats de la ciutadania a la qual volem donar resposta en transport públic. És un compromís aquest, el de transport públic, també un compromís de democratització de la mobilitat amb el qual està compromès també aquest Ajuntament. Des de l'any 2009, amb el consistori presidit per Aina Calvo, no s'havien comprat busos a la ciutat de Palma. Això havia provocat que tinguéssim una flota envellida, una flota que constantment patia avaries i una flota que evidentment no podia donar 100% de cobertura a les necessitats ciutadanes. És de lamentar que durant l'anterior mandat no se fes cap mena d'aposta pel transport públic, ans al contrari. Durant l'anterior mandat varen viure retallades de freqüències, retallades també la contractació dels professionals que se posen cada dia al front dels busos de l'EMT, i també varen viure una sequera absoluta pel que fa a la renovació de flota, cosa que a d'altres ciutats governades pel mateix partit polític sí que varen dur renovacions de flota, però aquí sabeu que varen decidir que la ciutat de Palma no s'ho mereixia. Doncs bé, aquest equip de govern sí que considera que la ciutat de Palma se mereix una mobilitat millor i per això varen emprendre des del primer moment una millora l'EMT. Varen començar primer la contractació de personal, que era totalment necessari després de que tampoc no se contractés a ningú, que se deixés marxar la gent, jubilacions, etc., però que no entrés ningú a posar-se cada dia a damunt dels busos per començar a donar servei a la ciutat. I després d'haver fet aquesta passa, varen passar precisament ja a encarar el repte que suposava la renovació de la flota. Aquest repte suposava primer haver d'aconseguir un finançament que nosaltres varen fer gràcies a la tasca del gerent, un finançament que s'ha aconseguit anant a tocar a moltes portes. Això és una cosa que sempre volem explicar, que si tu no vas a tocar portes, si tu no vas a determinades institucions a presentar un projecte sòlid de mobilitat, a presentar un projecte sòlid de renovació de la flota, evidentment no vendrà cap institució a oferir-te finançament. És el que vàrem fer, nosaltres vàrem anar a Brussel·les, vàrem anar al Banc Europeu d'Inversions, vàrem explicar el model de mobilitat que teníem pensat per Palma i el Banc Europeu d'Inversions va confiar amb el model de renovació que nosaltres els plantejàvem, vàrem confiar també amb el model de mobilitat sostenible que volíem desenvolupar a la ciutat de Palma, i és per això que vàrem aconseguir aquell compromís, aquell de finançament per part d'aquest Banc Europeu d'Inversions, que fins i tot fou felicitat expressament per la comissària europea de Medi Ambient, Violeta Bulc. Tot plegat amb això, el que mos va permetre va ser poder impulsar ja aquest procés de renovació de flota, que administrativament ha estat una mica accidentat, perquè vull recordar que en el primer intent se va quedar deserta la licitació i vàrem haver de tornar a començar la licitació, i ara hem fet tot aquest camí que hem fet, ara pues, culmina justament en aquest moment que hem pogut ja fer la comanda definitiva de les unitats. Vull recordar que fa qüestió d'unes setmanes vàrem aprovar una primera fase, que aquesta primera fase el que suposava era la classificació de les empreses. Això significa que es varen valorar els supòsits subjectius de cadascuna de les ofertes presentades. Això va donar una primera classificació, i un cop vàrem tenir aquesta primera classificació, a la qual se li va donar un termini d'esmenes que ja s'ha esgotat i que no se n'ha presentat cap, vàrem passar a la següent fase d'aquesta licitació, que era la de comanar les unitats que volíem. A partir d'aquí els fabricants oferiren els preus, i a partir d'aquests preus que ens han donat ja ens surt definitivament la classificació
classificació definitiva. I la classificació definitiva és la següent. Nosaltres hem fet una aposta rotunda, com deia abans, és necessari una renovació de flota, venim d'una no activitat de molts anys i per tant consideraven que havien de fer una aposta rotunda i decidida. Per tant, hem comanat 100 unitats de busos. Això significa que, dividit amb les tipologies de busos, que ara les enumeraré, també expressaré el total que costarà cadascuna d'aquestes tipologies de busos. En total demanam 60 unitats de busos de 12 metres, són els més petits que veiem habitualment pels carrers, per tant, encomanam 60 unitats de busos de 12 metres, l'adjudicatari en aquest cas és Iveco Espanya, i el total que destinarem per aquesta compra de 60 unitats de 12 metres d'Iveco seran de 16.633.000 euros. La següent tipologia que comanam són els busos de 15 metres, són d'aquests de tamany mitjancer, que tenen també la possibilitat d'una gran capacitat. D'aquests busos de 15 metres encomanarem 12 unitats, que resulten un total de 4.522.000 euros. I aquesta tipologia de bus ha estat adjudicada a l'empresa MAN. I la tercera tipologia... perdó. De busos que són els de 12 metres, que són de 8, perdó, que són aquests articulats que també van habitualment pel carrer, d'aquests encomanarem un total de 28 unitats, s'adjudicaran a l'empresa Scania Hispania SA i costaran un total, aquesta comanda de 28 unitats, un total de 11.339.000 euros. En tot plegat, amb aquests imports que tenim unitaris, que ara explicaré, hem aconseguit aproximadament un estalvi de 4 milions respecte als imports inicials que teníem a l'inici de la licitació. Ho explic. Per la tipologia de 12 metres, nosaltres sortíem amb un preu de 331.000 euros. Al final, el preu final d'adjudicació serà de 277.000 euros. Pel que fa a la tipologia de 15 metres, aquí hem tingut molt poca diferència. Sortíem amb un preu inicial de 377.000 euros i ens han quedat en 376.000 euros. I pel que fa al de 8 metres, que són aquests articulats, sortíem amb un preu inicial de 431.000 euros i ens han quedat en 404.000 euros. Per tant, tenint en compte aquests preus inicials, després sumant amb la comanda total que fem de 100 busos, ens resulta que aproximadament, respecte del preu de licitació, estalviam aproximadament uns 4 milions d'euros, que també és una molt bona notícia pel que fa als comptes de l'MT. Aquests busos quan arribaran? És la pregunta que cap formular-se ara. Els terminis que nosaltres hem donat als fabricants és que una part de les primeres unitats han d'entrar, han d'arribar a Palma i han de començar a donar servei durant el primer semestre de l'any que ve, de 2019, i tota la resta, tot el gruix de la comanda s'haurà de servir durant el segon semestre. Per tant, això significa que un cop hagi acabat l'any 2019, la ciutat de Palma comptarà amb 100 busos nous de trinca ja circulant pels carrers de ciutat i donant servei i augmentant el servei. I per què dic augmentant el servei? Perquè precisament el que fem amb aquesta aposta de renovació i també amb aquestes tipologies d'autobusos que compram, el que fem és fer una renovació i anirem directament en els busos més antics que tenim, que són els que se varen comprar l'any 2001 i que era un total de 95 busos. Clar, nosaltres el que farem serà progressivament anar substituint-los, però els substituirem justament per aquesta comanda que hem fet, que el que ens permetrà serà augmentar aproximadament un 20% la capacitat, la qual cosa significarà que tindrem més busos en el carrer, tindrem més busos en el carrer per la senzilla raó de que els busos nous no se sotmeten a tantes operacions de reparació i de manteniment preventiu correctiu, i també ens suposarà que com que tindrem més capacitat aquests nous busos, ens permetrà absorbir a la vegada més passatgers, a la qual les línies i les freqüències esdevindran més eficients. L'altra pregunta que sorgeix, evidentment no és ja amb resposta, quan començaran a arribar i com serà el pagament, com se sufraga tot plegat, no? Perquè evidentment estan parlant d'un total, el total de l'operació, que no l'he dit encara, el total de l'operació de compra són 32.496.000 euros en 93. Tot aquesta operació se finançarà
com deia abans, amb el Banc Europeu d'Inversions. El Banc Europeu d'Inversions ha donat per la primera fase de renovació, que és aquesta que estan parlant ara, ha donat un total de 15 milions d'euros. Després, en els acords de capitalitat de l'any 2019, tenim compromesos ja, i se va explicar l'altre dia per part del senyor Bala, tenim compromesos també 5.387.000 euros. Pel que fa a la capitalitat de l'any 2018 tenim 1.500.000, i pel que fa a la capitalitat de l'any anterior, de l'any 2017, tenim 300.000 euros, amb la qual també tenim un coixí de 7.187.500 euros per poder destinar directament en aquesta operació primera, d'aquesta primera fase d'operació de renovació de flota. I tot el que resta, el que resta per acabar de cobrir aquest muntant que he explicat, se farà a través de banca comercial. Ja vàrem explicar que el finançament de la flota se faria amb el finançament que ens dona el Banc Europeu d'Inversions, que vull recordar que és un dels millors finançaments que ha tingut l'EMT pel que fa a renovació de la flota, perquè el tipus d'interès és el més baix que existeixen i que a més és un tipus d'operació especialment enfocada per renovació de flotes, de busos, sempre mirant la mobilitat sostenible. Per tant, és una operació financera molt avantatjosa. Després tenim els recursos que se destinen per part de la comunitat autònoma, que és el que he enumerat i que se'n deixen a més de 7 milions d'euros, i després el que resta se complementarà amb crèdits que se sol·licitaran amb entitats de la banca comercial, en la qual nosaltres ja hem tingut diversos contactes, el gerent de manera periòdica s'està reunint amb ells, coneixen ja tot el nostre projecte de renovació de flota, per tant no haurem de començar de zero a explicar-los, i evidentment és un projecte que també els ha interessat molt, en la qual cosa garantim 100% la supervivència d'aquesta fita que presentam avui i que evidentment, com deia abans, mos donarà una ciutat a final de 2019, la foto final de l'EMT de Palma dins d'aquesta primera fase de renovació de flota serà que en el 2019 tindrem 100 busos nous circulant per la ciutat amb totes les noves prestacions que poden donar busos fabricats dins l'any 2019, sobretot si els comparam amb els busos més antics de l'any 2001. Els passatgers, els usuaris habituals de l'EMT, que no deixen de créixer, ho percebran, i a més ens permetrà també augmentar significativament el servei que prestam a la ciutadania. Gràcies. No, la veritat és que avui és una gran notícia d'un procés que va començar ja fa algun temps, quan en José era batle i el culminà amb ara. En primer lloc voldria agrair la feina intensa, en temps de dificultat, que ha fet tant el gerent com el regidor de mobilitat, perquè avui jo crec que anunciem una gran notícia. Com bé sabeu, i he dit moltes vegades, la mobilitat sostenible és el principal paràmetre d'una ciutat moderna i europea, i evidentment l'aposta per transport públic ha de ser un dels objectius que hem de fer feina dia rere dia, no? Què estem parlant? Bueno, estem parlant de la renovació de la flota, quasi la meitat, estem parlant de 100 autobusos, recordar que la flota actual són 177, jo crec que és important, i jo crec que hi ha dos objectius principals. Primer, que seran busos més nets, menys contaminants, menys emissions, això per ser ciutat que aposta per una ciutat que tingui una qualitat de l'aire moderna i europea, jo crec que és molt important, i després també ens servirà per millorar les rutes i les freqüències, no? Jo crec que això és important, són dos factors claus, perquè de cada vegada la gent agafi més el transport públic i que cada vegada el bus sigui més competitiu en relació al medi ambient i també en relació a la ciutat i al cotxe. Hem de ser competitius davant del cotxe, hem de fer que cada vegada la gent agafi menys el cotxe, i és evident que això ens ajuda i ens ajuda molt, no? La veritat és que nosaltres vull recordar que aquesta legislatura ha hagut grans notícies en relació a CMT i les seves mesures, la contractació de xofers, més d'un milió d'usuaris, no? La gratuïtat fins a 16 anys, jo crec que això és molt bona notícia, les rutes nocturnes i també recordar una qüestió que també consideram històrica, que era la integració tarifària amb el metro, no? A partir d'aquí jo crec que és una legislatura solvent, una legislatura que aposta pel transport públic i una legislatura que culmina després d'un dèficit d'inversió del govern de Mateu Isern amb una renovació de la flota d'autobusos de la ciutat amb busos que tenien entre 15 i 18 anys. Avui jo crec que és un dia d'enhorabona i feim que aquesta ciutat de cada vegada sigui més moderna, més europea, i confiï en el transport públic com el principal mitjà de locomoció d'aquesta ciutat.